Vale, estem fent el tema 7, perímetres i àrees, i ara fem l'exercici número 9. Com diu aquí a l'exercici, l'àrea i el perímetre de tota d'una habitació rectangular. La base és 7 i l'altura és 3. Llavors seria això. Les dades serien 7 centímetres de base i 3 centímetres d'altura. Vale. Això seria. Això és l'habitació i seria 3 centímetres d'altura, que seria això, i els 7 centímetres de base. Vale. Per calcular que es demana a l'enunciat és l'àrea i el perímetre. L'àrea es calcula. Seria base per altura. Aquí seria 3 de base per 7 igual a 21 centímetres. Com centímetres com? Centímetres cúbics. Quadrats. Centímetres quadrats. Perquè és És superfície. veritat. Allà seguís. Estàs fent-ho bé, David. Vinga. I el perímetre què I és? el perímetre és la suma de tots els costats, que seria 3 més 3 més 7 més 7, que donaria 20 metres. Perquè ara estàs... No, si això són metres, igual això són centímetres, però són tot metres. Vale, Per 20 metres, ¿vale? metres.